Ha nascut poc abans de l'any 2000, però està usant una tècnica que es feia servir fa milions d'anys. És dia de classe, però estan coneixent de primera mà com treballen els arqueòlegs de la institució Milà i Fontanals, que els obren les portes de les seves instal·lacions en el marc del programa Escolab. M'ha semblat interessant de saber de gent que es dedica cada dia a fer això i també és com una manera diferent de no estar a classe, a punt, prenent apunts, sinó més interactiu. La prehistòria sempre m'ha agradat des de petit, aquests temes m'han interessat molt i pues, que ho expliqui un professional que es dedica a això pues, m'ha agradat bastant. A través de l'anàlisi d'un còmic, els investigadors els han refutat algunes idees preconcebudes que poden tenir de la prehistòria, una època molt àmplia i de la qual es conserven poques evidències. Soy de una edad para saber que no vivimos nunca junto a dinosaurios, espero que no. Si solamente conseguimos quitar de las cabezas de las personas que han venido algunos de los grandes tópicos, de los grandes mitos sobre lo que fue la prehistoria, sobre cómo vivían nuestros antepasados durante tantas decenas de miles de años y sobre cómo fue nuestro pasado, pues ya está bien. Vam començar molt centrats en el camp de la biomedicina i de les ciències experimentals. Hem anat ampliant camps. Ara hi ha moltes activitats també de tecnologia i també de ciències socials. Cada taula de la loteria mereix un metre i es van comprar 3 quilòmetres i mig. En els 10 anys de funcionament de l'Escolab s'ha quadruplicat el nombre d'alumnes que se'n beneficien. En aquest cas, aprenen què és l'epidemiologia mediambiental amb els investigadors del CREAL. Per nosaltres aquestes visites són com una plataforma per comunicar i difondre la investigació que fem aquí al CREAL. Ens han conscienciat de tot el tema de la contaminació i ens han ensenyat també diferents coses com es mesura, diferents aparells. Sempre m'ha agradat la ciència, sobretot les cèl·lules, el treballar amb animals. Amb aquesta visita he vist una part de les ciències que m'interessa més i he tingut una mica més clar per on volia anar-me. Les visites són gratuïtes i participen una cinquantena de centres de recerca de la ciutat.